Va arribar a aquella caseta de barri amb una maleta vella i una panxa de 8 mesos. No tenia ningú esperant-la, no tenia destí i carregava dins seu 2 fills que el seu propi pare no va voler conèixer. L'home que va jurar quedar-se al seu costat va desaparèixer un matí qualsevol, com qui surt a comprar el diari i mai més torna. I quan Antònia va empenyer aquella porta de reixa rovellada i va veure la cabra blanca tancada al corral del pati, flaca i sola, balant per una cria que ja no hi era, va entendre sense que ningú hagués d'explicar-li. Totes dues havien estat abandonades per qui s'hauria d'haver quedat, i va ser en aquella caseta oblidada entre els carrerons i el silenci, on tot va començar a canviar. Si alguna vegada va sentir que la vida va empenyer a un joc que semblava el final, però va acabar sent exactament el començament de tot. Comenta aquí a baix des d'on estàs veient això. Escriu la teva ciutat i la teva comarca, perquè aquesta història va ser feta per arribar on la gent la necessita. Dona-li m'agrada i subscripte al canal per no perdre't els pròxims relats. Als barris més apartats, en altres temps, històries com aquestes es contaven entre parets vells i camins de terra. L'Antònia tenia 23 anys i aquella manera callada d'existir que només coneix qui va aprendre a valdre's per si mateixa des de ben aviat. No era dona de fer escàndol ni de demanar el que el món no oferia per voluntat pròpia. L'havia criat la seva àvia materna. La senyora Mercè, una dona de mans calloses i cor de la mida del pation, cultivava les seves verdures i venia productes de l'hort cada dia de mercat. La mare de l'Antònia va morir de febre quan ella encara era una nena de 4 anys. D'aquells febres que als barris de la perifèria arribaven sense avís i s'emportaven gent. El pare mai va passar de ser un nom que ningú pronunciava perquè la senyora Mercè deia que hom que fuig d'en fil no mereix la feina de ser recordat. La nena va créixer entre el mercat i la llar de foc, aprenent a cosir amb britals, a fer àpats saborosos amb pocs ingredients i a mesurar la gent amb la mirada abans d'escoltar el que deien. La senyora Mercè tenia aquell do d'ensenyar sens discursos, només amb l'exemple, i l'Antònia ho absorbia tot amb aquella intel·ligència callada que passa desapercebuda fins al dia que algú la necessita. Quan la via va marxar, l'Antònia acabava de complir 20 anys i el dolor d'aquella pèrdua va ser del tipus que no fa soroll. Només s'instal·la al pit i canvia el color de tots els matins que venen després. Déu es va endur l'única persona que ella tenia al món i l'Antònia es va quedar dempeus perquè la senyora Mercè mai li havia ensenyat una altra postura. Sola, sense parent que aparegués i sense terra que fos seva, es va posar a treballar com a rentadora i costurera a les cases de famílies benestants del barri. Dormia en una petita cambra al fons d'una pensió barata que cobrava poc i oferia menis, ajuntant moneda a moneda amb aquella disciplina que només té qui sap que el món no regala, res aquí no carrega cognom de pes, vivia així, equilibrada en aquella línia delgada entre la dignitat i la misèria, fins al dia que en Gerard va aparèixer en la seva vida i va aparèixer de la manera que els problemes solen aparèixer quan es vesteixen de solució. En Gerard era fill d'un promotor immobiliari acomodat de la regió, un noi de jaqueta cara i sabates brillants que apareixia pel barri cada setmana amb aire de qui era amo d'un tros del món. Tenia un somriure fàcil, conversa suau i aquella seguretat d'home que sap exactament què dir-li a una dona que no escolta paraules boniques des de fa massa temps. L'Antònia no era simple, però estava sola d'una manera que fa mal fins als ossos. Ai, la solitud té aquella maldat invisible de fer-te veure aigua on no més. Hija miratge. En Gerard la va festejar amb paciència calculada. Apareixia amb flors, collides del parc de Collserola, a la porta de la pensió, l'esperava a la sortida de les cases on treballava, i parlava de futur amb una convicció que gairebé l'enganyava fins a ell mateix. La relació va durar el que duren aquelles coses. Quan un dels dos està mentint des del principi, l'Antònia es va lliurar perquè va creure, i va creure perquè necessitava creure que Déu no li havia tret tot sens deixar res al seu lloc. Quan va arribar l'embaràs, el metge del barri la va examinar amb cura i va dir que eren 2 bessons. L'Antònia va sentir que el terra s'obria i es tancava al mateix temps, perquè era aterridor i bonic en una mesura que no aconseguia separar. Va sortir del consultori amb la mà a la panxa, que encara ni es notava bé, i va anar a buscar en Gerard per explicar-li, ja imaginant la seva cara, ja assajant el somriure, ja construint al seu cap una escena que mai va ocórrer.
La casa d'en Gerard estava tancada, finestra sense cortina, pati net de qualsevol rastre, porta tancada amb aquell silenci de lloc al qual ningú pensa tornar. Una veïna, amb aquella compassió disfressada d'exafarderia que existeix en tot barri petit, li va explicar que ell se n'havia anat feia 3 dies a casar-se amb la filla d'un empresari textil d'una altra ciutat. Un acord de família, pactat feia mesos, tot el temps en què ell li jurava amor sota la parra del pati de la pensió. Ja tenia una promesa esperant en un barri veí. L'Antònia va escoltar allò dempeus amb l'ama a la panxa i no va plorar davant de ningú perquè la senyora Mercè li havia ensenyat que llagrima davant dels altres es torna moneda de canvi. Els mesos següents van ser d'empès que anava més enllà de la panxa, creix en un barri on tothom coneix tothom, dona embarassada, i sola carrega a l'esquena un judici que ningú verbalitza en veu alta, però que s'escolta en cada mirada, en cada silenci calculat quan entra a la botiga, en cada conversa que mor quan passa per la vorera. La senyora de la casa on l'Antònia més treballava, dona de postura rígida i opinió que no es doblegava, la va acomiadar un dilluns al matí amb una fredor que dolia més que qualsevol crit. Va dir que una noia en aquell estat ja no podia servir en aquella casa, que els veïns parlaven i que ella tenia la seva pròpia reputació a cuidar. I així, una per una, les portes que sostenien l'Antònia van anar tancant-se amb 8 mesos d'embaràs, sense feina, sense ingressos, amb els diners de la pensió assecant-se i 2 fills movent-se dins d'ella com si ja tinguessin pressa per arribar al món. L'Antònia va prendre l'única decisió que li quedava. Va preparar la maleta vella de cuir que havia estat de la senyora Mercè. Va posar dins 2 mudes de roba, les estovalles de gangset que l'àvia havia teixit, les tisores de costura i un potet d'oli que usava a la panxa. Va sortir per la porta de la pensió un matí de cel encara fosc, sense avisar ningú, sense mirar enrere, perquè mirar enrere li hauria exigit un valor que estava guardant sencer per al que venia al davant. Va caminar tot el matí per carreteres secundàries i camins de terra que vorejaven la ciutat, a pas lent que la panxa permetia, parant quan el cos li demanava, assegut en pedres a la vora del camí, amb la maleta a la falda i les mans a la panxa, sentint els nens remors com si volguessin ajudar la seva mare a decidir cap a quin costat seguir. Va trucar a 3 portes al llarg del camí. A la primera, la dona va veure la panxa i va tancar la porta sense obrir la boca. A la segona, un home va dir que no tenia com ajudar i es va ficar a dins. A la tercera, una senyora li va portar un got d'aigua i un tros de pa de blat de moro, però va deixar clara amb els sols baixos que la casa ja estava plena de problemes propis. L'Antònia va beure l'aigua, va menjar el pa dempeus a la vorera, va agrair i va seguir, perquè seguir era l'única direcció que existia. La tarda va caure amb aquell pes que només les tardes de les afores coneixen, una calor que s'enganxa a la pell i fa que l'aire sembli una cosa sòlida. Els grills ja cantaven abans que baixés el sol i l'Antònia seguia pel camí amb una lentitud que ja no era elecció, era el límit del cos. Ja no plorava, no perquè estigués bé, sinó perquè havia arribat a aquell pànton fins i tot plorar gasta una energia que simplement no queda. Només quedava el so dels seus propis passos a la terra, el soroll del vent als arbres i aquella pregunta que empenyia al fons del seu cap cada vegada que intentava pujar. I ara va ser quan el sol va començar a pondre's a l'horitzó i a pintar tot en aquell to daurat de la tarda que ella el va veure. Mig amagat entre els arbres del parc de Collserola, un sostre. El camí feia una corba en aquell tram i, una mica apartada de la ruta, per una entrada de terra amb marques velles de carretó, va aparèixer la caseta de barri. No era gran ni vistosa, una casa de parets fermes amb finestres tancades i un porxo cobert al davant, envoltada per un pati de terra trepitjada. No estava en les millors condicions del món, això es notava, però estava dempeus i semblava habitable, com un lloc que algú havia deixat feia poc i que encara guardava la calor d'haver estat habitat. Hi havia una figuera carregada al costat de la casa, un taronguer en una cantonada del pati i al fons un corralet de fusta on una cabra blanca es movia inquieta, deixant anar balits que trencaven el silenci del capvespre amb una urgència que semblava súplica. L'Antònia va deixar la maleta a terra i es va quedar parada mirant aquella cabra com si totes dues s'estiguessin reconeixent en alguna cosa que no necessitava explicació.
L'animal estava flac, amb les mamells visiblement plenes i inflades, cosa que significava que havia parit recentment i que algú hauria d'estar mungint-la. Però no ho estava. Balava mirant cap als costats buscant alguna cosa. I l'Antònia va entendre abans de pensar. Estava buscant la seva cria. Una cabra lletera sense cria al costat. És una mare que va perdre el seu fill, o a qui se li van arrencar. I aquell balit no era balit de fam, era balit de qui va ser separat de la seva pròpia sang. L'Antònia va sentir que li cremaven els ulls, d'una manera que res tenia a veure amb el cansament del camí. Va posar les dues mans sobre la seva panxa, on els seus fills es movien i va mirar aquell animal que balava sol en un corralet. I va pensar que potser Déu tenia una manera estranya d'ajuntar els abandonats, d'empenyar l'un cap a l'altre perquè ningú es quedés sol del tot. Va entrar al terreny i a poc va trobar el pou amb aigua, va trobar la porta de la casa sense clau, va trobar cambres amb mobles senzills, encara al seu lloc. Va tornar al corralet, va omplir una galleda d'aigua al pou i li, la va portar a la cabra que va veure amb una ansietat que estrenya el cor. Després a la figuera, va tallar 2 fruits madurs que queien gairebé sols, es va asseure al porxo de la casa amb l'esquena contra la paret i va menjar allà mateix, deixant que el suc li regalimés per la barbeta sense importar-li, perquè la dolçor d'aquella figa després d'un dia sencer de camí tenia un sabor que anava més enllà de fruita madura. Tenia sabor a providència. Aquella nit, l'Antònia va trobar un llit de ferro en una de les cambres amb un matalàs prim de palla que encara servia. Es va ajuntar amb la maleta al costat, sentint els bessons quiets per primera vegada en el dia, com si ells també sabessin que havien arribat a algun lloc. Pel forat de la finestra entrava un tros de cel ple d'estrelles, més estrelles de les que veia al barri, perquè allà no hi havia cap lom competint amb ells. Del corralet encara arribava de tant en tant el balit de la cabra, més baix ara, com si la presència d'algú a la caseta hagués calmat alguna cosa en ella també. L'Antònia no sabia de qui era aquella terra, no sabia si podia quedar-se, no sabia què portar-hi a l'alba, però allà, en aquell instant, amb el cos esgotat i els fils quiets dins d'ella, es va adormir. I va ser el primer somni sencer que va tenir en setmanes, com si aquella caseta amb tots els seus misteris hagués decidit protegir-la abans que ella ho demanés. El que l'Antònia encara no sabia era que aquella caseta guardava una història tan pesada com la seva que la cabra al corralet era l'últim vestigi d'una vida que s'havia ensorrat allà dins d'aquelles parets i que el propietari d'aquella terra, un home anomenat Maria, no havia abandonat el joc per descuit, sinó per un dolor que ja no podia mirar de cara. Però això ella només ho descobriria quan el silenci d'aquella caseta comencés a revelar els seus secrets. Un per un, com la terra revela les llavors que va guardar en la foscor. El segon dia a la caseta va començar amb el balit de la cabra. L'Antònia va obrir els ulls abans del sol, amb el cos reclamant per la mala nit al matalàs de palla i els bessons ja despert dins d'ella, movent-se amb aquella inquietud de qui té pressa per existir. Es va quedar estirada un moment mirant el sostre de la cambra, escoltant el balit que venia del corralet, i tractant d'organitzar al cap el que necessitava fer. La llista era llarga i el cos estava cansat, però l'Antònia havia après feia temps que esperar que el cansament passés era un lux de qui tenia algú amb qui esperar. Es va aixecar, es va rentar la cara amb aigua del pou i va anar directe al corralet. Perquè abans de cuidar-se a si mateixa, necessitava cuidar aquell animal que portava. Déu sap quant de temps sol allà. La cabra la va rebre amb un balit més baix, diferent de la desesperació de la vigília, com si ja reconegués que algú havia tornat a prestar-li atenció. L'Antònia va omplir la menjadora d'aigua, va arrencar herba fresca al voltant del corralet i la va posar a dins perquè l'animal mengés. Després es va quedar mirant les mamelles inflades i va entendre que necessitava munyir, perquè cabra que no es munyir a temps pateix i s'emmalalteix. Havia vist la senyora Mercè fer això amb la cabra d'una veïna feia anys i va guardar el gest en la memòria, com guardava tot el que l'havia feia amb aquella atenció de qui sap que algun dia ho necessitarà. Es va asseure al costat de l'animal, va recolzar el front al costat pelut i va anar mungint a poc amb les mans maldestres al principi, fins que la llet va començar a baixar espessa i calenta dins d'un pot que va trobar penjat a la tanca. La cabra es va quedar quieta durant tota la munyida amb una mansuetud que semblava gratitud. I quan l'Antònia va acabar i es va aixecar amb el pot ple,
l'animal li va acostar el morro al braç i es va quedar així un instant. Amb aquella senzillesa que tenen els animals per agrair sense complicar. L'Antònia va portar la llet a dins. Es va beure una tassa i va sentir el líquid calent baixar per la seva gola amb un sabor espès i dolç, que era en aquell moment el millor que havia provat en la seva vida. Va mirar el pot encara a la meitat, i va pensar en els fils que estaven per venir, i va pensar en la llet, i va pensar que potser Déu no s'havia oblidat d'ella, només li havia enviat els socors per un camí que mai hauria esperat. Aquell matí l'Antònia va recórrer la caseta amb uns altres ulls, ja no els ulls de qui buscava refugi per una nit, sinó els de qui necessitava entendre què tenia aquell lloc per oferir. La casa era senzilla, de parets gruixuts i fermes, amb 3 cambres, una cuina amb llar de foc i un porxo al davant que donava al pati. No estava en perfecte estat. Tenia una finestra amb la fusta fluixa i una gotera a la cantonada de la cambra més petita, però era habitable. Era sòlida. Era més del que tenia en qualsevol altre lloc del món. El pati tenia la figuera gran i carregada de fruits, el taronger, una olivera al fons amb un ramel que començava a groguir i prop del pou, una mata de romaní que creixa sense demanar permís, deixant anar aquell perfum net que la senyora Mercè deia que era remei per a gairebé tot. També hi havia recolzat en un costat de la casa un cobert petit de fusta amb porta corredissa, on va trobar eines velles, corda enrotllada, una escala i una hamaca guardada dins d'un sac de jute. Però va ser al fons, al costat del corralet, on l'Antònia es va aturar. Hi havia allà les restes d'en hort amb solcs delimitats per pedres, envaïda per l'herba, però encara amb la forma visible al terreni. I dins d'un dels solcs, insistint a viure sense cap cura, una mata de cebalot i una altra de julivert que s'havien escampat soles, brotant amb aquella tossuderia de les coses que es neguen a morir. L'Antònia es va ajupir allà amb dificultat per la panxa i va passar els dits per les fulles de julivert que van deixar anar una olor forta i viva. Hi havia alguna cosa en aquelles plantes sobrevivint en un lloc que tots havien deixat enrere, que li parlava directament a alguna cosa dins d'ella. La terra no s'havia rendit ni quan la gent s'hi ho va fer, i si la terra no es rendia, ella tampoc anava a rendir-se. Al tercer dia va arribar la visita. L'Antònia estava intentant encendre la llar de foc amb uns bastonets secs que havia ajuntat al pati quan va escoltar passos al pati, passos ferms de qui coneix el terra que trepitja. Es va aixecar a poc, va anar fins a la porta de la cuina i va veure una dona parada al mig del pati, mirant-la amb una expressió que barrejava sorpresa i una curiositat que no feia cap esforç per dissimular. Era una dona d'ans 60 i tants anys, rostre marcat pel sol, cabells blancs recollits amb fermesa en un monyo ben fet, barret de palla al cap i un morral de tela penjat del braç. Tenia ulls petits i atants que semblaven no perdre un sol detall del que estava veient, i un por de qui carrega autoritat sense necessitat d'anunciar-la. La dona va dir que es deia Carmela. Vivia a uns 2 quilòmetres d'allà, per la senderola que tallava per dins del bosc de Collserola, i havia vingut perquè va veure fum pujant en direcció de la caseta el dia anterior i va voler saber què estava passant, perquè d'aquella caseta no pujava fam feia més d'un any. Ho va dir amb l'objectivitat de qui no necessita rodejos per preguntar el que voli. Es va quedar esperant la resposta amb la paciència de qui té tot el dia. L'Antònia va respondre amb la mateixa franquesa, perquè no li sobrava energia per adornar res. Va dir que havia arribat 2 dies abans, que s'estava refugiant, que no sabia de qui era la propietat i que no havia tocat res que no fos necessari per sobreviure. La senyora Carmela va escoltar tot sense interrompre. Va baixar els ulls cap a la panxa de 8 mesos, va tornar al rostre de l'Antònia i es va quedar així un moment mesurant alguna cosa que només ella sabia què era. Després, sense dir res, va entrar a la cuina, va obrir el morral i va treure un embòlcol de farina de blat de moro, un tros de cansalada salada, un pot de mel fosca i un ramel d'herbes aromàtiques lligat en vi cordil. Ho va posar tot damunt de la barra amb la naturalitat de qui està reposant el que falta en un rebost, i va dir que la llar de foc ensenya millor si posava les astelles més prims a baix i les més gruixudes a dalt, i que el calaix del rebost tenia mistos guardats dins d'un pot que ella mateixa havia deixat allà mesos enrere.
L'Antònia es va quedar mirant aquella dona que havia arribat sense ser cridada, havia escoltat sense jutjar, i havia resolt el problema del cafè abans que algú ho demanés, i va sentir un nus pujar per la gola que no era tristesa, era l'alleujament enorme de qui descobreix que no està completament sola al món. La senyora Carmela es va quedar tot aquell matí. Li va ensenyar a l'Antònia a encendre la llar de foc de la manera correcta. Van fer cafè amb farina torrada. Va caminar per la caseta comentant el que veia amb aquella precisió de qui entén de terra i de vida a les afores. Va dir que el pu estava bé, que l'estructura de la casa era ferma, que la gotera de la cambra petita s'arreglava fàcil amb una teula reajustada. Va dir que el romaní del pati era sant remei per als últims mesos d'embaràs, que calmava els dolors d'esquena i ajudava a dormir quan el pes de la panxa no ho deixava a un. Va dir tot això amb la mateixa naturalitat, amb que havia parlat de la llar de foc, sense cap pes de favor, sense cap ombra de llàstima als ulls, només amb la saviesa pràctica de qui ja ha vist molt en aquest món i sap que la major part del patiment de la gent no necessita consells, necessita companyia. Va ser abans d'anar-se'n que la senyora Carmela va explicar sobre la caseta i l'Antònia va escoltar amb el cor estrenyent-se a cada frase. La propietat pertanyia a un home anomenat Marià. L'havia heretat dels seus pares i havia viscut amb la seva esposa Magdalena durant 8 anys d'un matrimoni que tota la veïnat considerava beneit. Tots dos havien construït aquella caseta junts, maó a maó, solc a solc, i la cabra blanca que l'Antònia ara cuidava havia estat regal del Marià per a la Magdalena en el seu primer aniversari de casats. La senyora Carmela va explicar que la Magdalena anomenava la cabra Serena perquè era l'animal més mans i tranquil que mai havien vist i que quan la Serena va parir una cria, la Magdalena la va cuidar com si fos un fill perquè els fills de veritat, els que tant desitjaven, no arribaven. L'Antònia ja sentia el pes del que venia abans que la senyora Carmela acabés. La Magdalena, per fi, va quedar embarassada després d'anys d'intentar, i l'alegria en aquella casa va ser de la mida que només qui ha esperat molt pot mesurar. Però el part va sortir malament. Va sortir malament d'una manera que ni l'experiència de la senyora Carmela, que era comadrona de la regió des de feia dècades, va poder revertir. La Magdalena va morir en aquella mateixa casa, a la cambra del fons, i la criatura no va sobreviure. En Marià va quedar destrossat d'una manera que anava més enllà del dol normal. Va quedar com queden els homes que van construir tota la seva vida al voltant d'una persona, i de sobte es troben dins d'una casa on cada racó els recorda el que ja no existeix. El germà del Marià va venir a buscar-lo 2 setmanes després i se'l va endur a la ciutat, a un pis llunyà. En Marià se'n va anar sense resistir, com qui ja no té voluntat pròpia per oferir. Abans d'anar-se'n, li va demanar a un veí que es fes càrrec del que quedava a la caseta. El veí va vendre les gallines, va vendre la cria de la Serena perquè tenia valor de venda i era fàcil de transportar. Però la cabra mare es va quedar perquè tenia una infecció a la peulla que li impedia caminar bé i el veí va prometre tornar a buscar-la després. Mai va tornar. La Serena es va quedar tancada al corralet, sobrevivint de l'herba que creixia entre les esclexes de la tanca i de l'aigua de pluja que s'acumulava a l'abeurador amb la mamella plena de llet que ningú munya i balant per una cria que s'havien endut per sempre. La senyora Carmela passava de tant en tant a tirar-li aigua i herba per sobre de la tanca, però l'edat i la distància no li permetien més que això. Havia fet el que podia i rezava a Déu perquè enviés algú. L'Antònia va escoltar tot asseguda a la banqueta del porxo, amb les mans a la panxa i els ulls cremant-li. Va pensar en aquella cabra que havia perdut la seva cria i que carregava llet sense tenir a qui donar-la. Va pensar en ella mateixa, embarassada de 2, a punt de ser mare, sense tenir una gota de certesa sobre el demà. I va pensar que hi havia allà una trobada, que cap dels dos havia planejat, ni ella ni l'animal, però que tenia la marca d'aquelles coses que semblen casualitat i no ho són. La senyora Carmela, com si li llegís el pensament, li va dir abans d'anar-se'n que en Marià no apareixia feia més d'un any, que pagava l'impost de la propietat per correu, però mai més va trepitjar la caseta, i que per ara l'Antònia estava més segura allà que en qualsevol altre lloc. Va dir això, i va baixar per la senderola amb els passos tranquils, de qui coneix cada pedra del camí, deixant enrere l'olor d'herbes
i la sensació que alguna cosa havia estat sembrada en aquella conversa. Els dies que van seguir van ser de feina. L'Antonia no sabia quedar-se quieta i el cos, tot i pesat de 8 mesos, obeïa la voluntat de fer amb una resistència que la sorprenia fins i tot a ella. Va netejar la casa cambra per cambra, no perquè estigués en estat d'abandonament complet, sinó perquè tenia aquella pols de lloc tancat que necessita mà viva per despertar. Va rentar el terra, va obrir les finestres perquè entrés el vent, va arreglar la fusta fluixa amb claus que va trobar en un pot a la cantonada de la cuina. Va reajustar la teula, que causava la gotera amb l'ajuda de l'escala vella que estava recolzada al darrere, pujant amb la cura que la panxa exigia i baixant amb l'alleujament de qui va resoldre un problema amb les seves pròpies mans. La cuina va rebre atenció especial perquè allà era on girava la vida de la caseta i la llar de foc. Seguint les instruccions de la senyora Carmela, va començar a encendre's al primer intent cada matí. La senyora Carmela va tornar 2 dies després, com si ho haguessin acordat, encara que no havien acordat res. Va portar monguetes, un tros de formatge curat embolicat en tela i una mata de menta amb arrel en un terròs de terra. Va dir que la menta era el primer que es plantava en un hort nu, perquè agafava fàcil, espantava insectes i donava un te que resolia la meitat dels mals del cos. Van plantar la mata juntes al costat de les mates de julivert i cebalot que l'Antonia havia netejat els dies anteriors, i la senyora Carmela va aprovar amb un moviment de cap la feina que s'havia fet a la casa. Va ser en aquelles visites, entre la feina de l'hort i el te de romaní que prenien assegudes al porxo, que l'Antonia va anar explicant a trossos la seva història, no de cop, no amb drama, sinó de la manera en què les coses veritables surten quan la persona ja no aguanta carregar-les sola. I la senyora Carmela escoltava amb aquell silenci que és l'oposat al buit, un silenci ple de presència, d'atenció, d'una saviesa que sap que la major part del dolor del món no necessita opinió, necessita testimoni. La rutina va anar prenent forma, com pren forma tot el que un repeteix amb intenció. L'Antonia es despertava amb la primera claredat, munya la serena, feia el cafè, cuidava l'hort. Treballava a la casa. La cabra s'havia convertit en una companyia constant, seguint l'Antonia pel patí quan anava solta, acostant el morro a la seva panxa amb una insistència que tenia alguna cosa de tendresa i d'instint barrejats. La llet de la serena era espessa i bona, i l'Antonia va aprendre amb la senyora Carmela a fer un formatget fresc que durava 2 dies i que juntament amb la farina i les fruites del pati formava el sustent d'aquells dies. L'hort va començar a respondre a la cura amb una generositat que semblava voler compensar el temps perdut. I la vida en aquella caseta es va anar organitzant amb la paciència que les coses bons exigeixen. A poc, sense promesa, però amb fermesa. Va ser en la segona setmana que l'Antonia va escoltar per primera vegada el so d'un vehicle al camí. Un transportista passava per allà amb la seva furgoneta carregada de mercaderia, fent camí entre els barris, com feien els homes d'aquest ofici, portant mercaderia d'un lloc a l'altre per rutes que només els coneixien. L'home es va parar a l'entrada de la caseta i va demanar permís per donar aigua als animals al pou. L'Antonia el va veure des del pati i va anar fins al davant. Era un home d'uns 30 i tants anys, potser més, despatxes amples, rostre cremat pel sol i el camí, mans grans i calloses de qui passa la vida agafant corda i regna. Tenia una manera callada que no era grolleria, era simplement la manera de qui es va acostumar a viure més amb animals que amb gent. Va dir que es deia Joaquim i que passava per aquell tram cada 2 o 3 setmanes, portant càrrega als barris de la regió. L'Antonia li va donar permís perquè les bèsties beguessin i es va quedar per allà mentre els animals descansaven. En Joaquim va mirar al voltant amb aquella atenció discreta de qui avalua un joc pel que revela i no pel que aparenta. Va veure l'hort cuidat, la casa amb les finestres obertes, la cabra pasturant solta al pati. Va mirar l'Antonia amb la seva panxa de 8 mesos i no va preguntar res que no fos sobre l'aigua i el camí. I en aquell respecte silenciós de no envair el que no li pertanya, hi havia alguna cosa que l'Antonia va registrar sense saber anomenar. Abans d'anar-se'n, li va preguntar si necessitava alguna cosa del barri. L'Antonia va dir que no necessitava i ell va assentir amb el cap i va seguir amb el seu vehicle. Les rodes de la furgoneta van anar desapareixent a la pols del camí fins que el silenci va tornar.
La senyora Carmela, que es va assabentar de la visita l'endemà al matí, com s'assabentava de tot el que passava en un radi de 20 quilòmetres, li va dir que conèixia en Joaquim era vidu. La seva esposa havia mort feia alguns anys d'una malaltia lenta que se l'anava emportant a poc, i des de llavors vivia de la seva feina, anant de barri en barri, sense arrelar en cap, dormint en parades de transportistes i despertant abans del sol per seguir viatge. La senyora Carmela va dir allò amb el tu, de qui només està informant, sense cap intenció darrere de les paraules. Però l'Antònia va percebre als ulls de la vella com adrona una espurna discreta, de qui està parant atenció al que Déu està acomodant sens que ningú ho demani. Però va ser en aquella mateixa conversa que la senyora Carmela va portar una altra notícia i aquesta venia amb un pes diferent. Hi havia un promotor immobiliari a la regió anomenat Antoni, home de diners i d'influència, propietari d'una gran oficina i de propietats que vorejaven la caseta del Marià. La senyora Carmela va explicar que l'Antoni tenia l'ull posat en aquella propietat des de feia anys, que havia fet oferta de compra almenys 2 vegades i que en Marià les havia rebutjades totes 2 sense donar explicació. Va dir que l'Antoni no era home que acceptés un no amb tranquil·litat i que des que la notícia que hi havia una dona vivint a la caseta va començar a circular pel barri, anava fent preguntes sobre la situació, sobre qui era l'Antònia, sobre quin dret tenia d'estar allà. La senyora Carmela va explicar tot amb la veu baixa i ferma de qui no està escampant xafarderia, està donant avís, i va acabar dient que l'Antònia havia d'anar amb compte, perquè home amb diners i amb guns era la combinació més perillosa que existia al barri. L'Antònia va escoltar i va guardar. Tenia altres urgències més immediates. Els bessons estaven cada vegada més pesats. Els dolors d'esquena eren constants i la senyora Carmela, que li revisava la panxa amb mans expertes, de qui ja l'hem aportat més de 100 criatures al món, deia que el temps s'acostava, que podia ser qüestió de setmanes o menys. El cos de l'Antònia semblava estar d'acord perquè tot es tornava més lent, més pesat, més difícil, però ella no parava. Perquè parar era un luxe i perquè la feina de les mans era l'únic remei que coneixia per a la por que creixia dins d'ella en la mateixa proporció en què la panxa creixia. La por de parir sola, la por de no poder amb dos, la por de perdre aquell sostre abans de tenir alguna cosa que pogués anomenar seu. En Joaquim va tornar a passar per la caseta 2 setmanes després, com havia dit que faria. Aquesta vegada va portar, sense que ningú ho demanés, un sac de sal, un rotllo de cordil i un paquet de llavors de carbassa que va dir que li havien donat en una botiga i que no li servien de res al camí. Va deixar tot al porxo amb aquella economia de gestos de qui fa el bé sense discurs. Va donar aigua a les bestis. Va creuar poques paraules amb l'Antònia sobre el clima i el camí i va seguir viatge. Però abans d'anar-se'n, va mirar cap al corralet on la Serena pasturava tranquil·la i va dir, gairebé com si estigués parlant amb si mateix, que era bo veure aquella caseta amb vida una altra vegada. I se'n va anar sense esperar resposta, perquè home d'aquest tipus no espera, només diu i se'n va. L'Antònia es va quedar al porxo, veient la furgoneta allunyar-se, i va sentir, sense voler sentir, sense estar preparada per sentir, que alguna cosa en aquell home callat de mans grans deixava a la caseta una presència que durava més que la visita. Va sacsejar el pensament com qui sacseja pols de la roba i va tornar a l'hort perquè no tenia temps ni espai en la vida per guardar aquest tipus de sentiment. No ara, no amb 2 fils en camí i un sostre que no era seu. Però el pensament es va quedar allà, callat en un racó que ella va fingir no conèixer, esperant el moment just per tornar. I aquella nit, mentre munya a la Serena sota les primeres estrelles, amb la llet calenta caient al pot i els bessons movent-se com si balessin dins d'ella, l'Antònia va pensar en tot el que havia passat des que va sortir per la porta d'aquella pensió amb la maleta a la mà. Va pensar en el camí, en les portes tancades, en la cabra que balava sola, en la llet que ara lá sustentava ella i sustentava la vida que creixia dins d'ella. I va pensar que potser la vida no havia acabat de castigar-la, sinó que potser, només potser, tot just, estava començant a demanar-li perdó. El que ella no sabia és que l'Antoni ja havia pres una decisió i que la pròxima vegada que un cotx es parés davant d'aquella caseta, no vindria portant llavors ni aigua per a les bèsties.
L'Antoni va aparèixer una tarda de dimecres sense avís, muntat en un cotxe ben cuidat i acompanyat d'un noi més jove que venia darrere sense dir paraula. Era home d'uns 50 anys, panxa de qui menja bé i sense pressa, barret d'ala ampla i aquell tipus de somriure que arriba abans que la persona illa ve mesurant el terreni. Va entrar a la propietat com si estigués entrant a terra pròpia. Va baixar del cotxe amb la calma de qui té la certesa que el món funciona com ell vol, i va caminar fins al porxo on l'Antonia estava asseguda cosint un pedatge en una de les robes que havia portat a la maleta. Es va presentar amb nom i títol de promotor, com si allò fos una carta de presentació que obrís qualsevol porta, i va començar a parlar de la caseta amb una familiaritat que no li pertanya, comentant la tanca, el pati, la qualitat de la terra amb aquell tu de qui està avaluant una mercaderia abans de fer oferta. L'Antònia no es va aixecar de la cadira, va seguir cosint amb l'agulla ferma i els ulls a la tela, escoltant cada paraula amb aquella atenció que la senyora Mercè li havia ensenyat, l'atenció de qui no necessita mirar per veure. L'Antoni va parlar de la caseta per uns minuts, va elogiar la feina que ella havia fet al pati i a la casa, i després va arribar on volia, arribar amb la subtilesa d'un ramat passant per un portó estret. Va dir que en Maria estava pensant a vendre la propietat, que les negociacions estaven encaminades i que quan la venda es concretés, naturalment, ella hauria de desocupar el lloc. Ho va dir amb un somriure que pretenia semblar amable, però que tenia aquella fredor de calcul per darrere, i es va quedar esperant la reacció com qui tira una pedra al riu i observa les ones. L'Antonia va acabar la puntada que estava fent, va tallar el fil amb les tisores de costura, va doblegar la tela a la falda i va aixecar els ulls cap a ell per primera vegada. Li va preguntar si en Maria li havia dit allò personalment. La pregunta era senzilla, però carregava un pes que l'Antoni no esperava, perquè era la pregunta de qui sap distingir el que és veritat del que és maniobra. L'home va titubejar per un segon, només un segon, però l'Antònia ho va veure. Va dir que havien conversat recentment, que les coses anaven en aquella direcció. L'Antònia va respondre que quan en Maria vingués personalment a dir-li allò, la conversa tindria continuació. Fins llavors no hi havia res més de què parlar. El somriure de l'Antoni va durar un instant de més, d'aquells somriures que es queden penjats al rostre després, que ja van perdre el motiu, i després es va esborrar. La va mirar amb ulls diferents, recalculant alguna cosa per dins, i va dir que ella era una dona d'opinions fortes. Ho va dir com si fos un defecte. Va pujar al cotxe i se'n va anar amb el noi darrere. I l'Antònia es va quedar al porxo amb la costura a la falda i el cor bategant més ràpid del que deixava veure a la cara. Aquella mateixa nit, mentre munyia la serena a la llum d'un llum de petroli que havia trobat al rebost, l'Antonia va sentir per primera vegada la por veritable. No la por del camí, que era por de no tenir on anar. Aquesta era diferent. Era la por d'haver trobat un lloc i que algú volgués treure-li. Era la por de qui va començar a arrelar i sent la terra tremolar per sota. La serena, com si percebés alguna cosa, li va recolzar el cos al braç. I es va quedar allà amb aquella presència mansa que era la seva manera de dir que estava amb ella. L'Antònia va acabar de munyir en silenci. Va portar la llet a dins, la va guardar a la frescor del rebost i se'n va anar a dormir amb l'ama a la panxa, demanant a Déu a poc que li donés almenys una mica més de temps en aquella caseta abans que el món decidís cobrar-li de nu. La senyora Carmela es va assabentar de la visita de l'Antoni abans que sortís el sol l'endemà perquè al barri les notícies viatguen més ràpid que un cotxe va aparèixer a la caseta amb expressió de qui ja ve preparada per a una conversa seriosa. Es va asseure al porxo amb l'Antònia, va prendre el cafè que ja estava llest i va dir el que necessitava dir-se, que l'Antoni havia mentit, que en Maria no havia autoritzat cap venda, que ella ho sabia perquè el propi germà d'en Maria vivia al mateix barri, que la senyora Carmela visitava una vegada al mes per vendre formatge al mercat i que si hi hagués qualsevol moviment de venda, el germà ho hauria mencionat. L'Antoni estava pressionant pel seu compte, apostant que una dona embarassada i sola no tindria valor per resistir. La senyora Carmela va dir allò amb una indignació continguda que era més poderosa que qualsevol crit, i després va dir que anava a enviar un missatge al germà d'en Maria perquè sabés el que l'Antoni estava fent. Les setmanes següents van ser d'una tensió que corria per sota de la superfície com aigua de riu amagada.
L'Antoni no va tornar personalment, però va començar a actuar per altres mitjans, escampant pel barri que allí havia una ocupa a la caseta d'en Marià, que la situació era irregular, que aquella propietat estava sent ocupada per una desconeguda. Les xafarderies li arribaven a l'Antònia per les visites de la senyora Carmela, que les passava amb preocupació i al mateix temps amb una ràbia freda de qui coneix el joc i no accepta que es jugui contra els febles. Un matí, l'Antònia va trobar la porta de reixa de l'entrada de la caseta ratllada amb algun objecte punxegut, una marca petita però deliberada, del tipus que no ocorre per accident. Va mirar aquella marca i va sentir l'estómac estrènyer, perquè sabia que era un missatge, i missatge d'aquest tipus no ve sol. En Joaquim va aparèixer aquella mateixa setmana a l'hora de sempre amb la seva furgoneta i el pas tranquil de qui no té hora marcada amb el món. L'Antònia el va veure arribar des de l'hort on estava treballant i va sentir abans de qualsevol pensament un alleujament que va venir des del fons del pit, com si la presència d'aquell home portés amb si una seguretat que ella no havia demanat, però que necessitava més del que admetria. En Joaquim va donar aigua a les bèsties, es va asseure a la banqueta del porxo que l'Antònia havia netejat i restaurat, i va acceptar el cafè que ella li va preparar sense que ell ho demanés. Es van quedar allà una estona, ell, assegut, i ella dempeus a la porta de la cuina en un silenci que no tenia res de buit. Era el tipus de silenci en què dues persones es queden juntes, perquè la presència de l'altra ja diu el que necessita, dir-se, i parlaria gairebé una interrupció. Va ser aquest dia que l'Antònia va anotar la mirada d'en Joaquim a la marca de la porta de reixa quan va arribar. Ell no va comentar res, no va preguntar res, però abans d'anar-se'n, després d'haver-se quedat més temps de l'habitual, va dir que anava a començar a passar cada setmana en comptes de cada 15 dies, perquè el camí d'aquest tram estava necessitant més atenció. Ho va dir com si fos sobre el camí. L'Antònia ho va escoltar com si fos sobre el camí, però tots dos sabien que no era sobre el camí. I hi havia en allò que no es va dir una gentilesa que era més significativa que qualsevol declaració, perquè era la gentilesa de protegir sense embair, d'estar a prop sense imposar-se, de cuidar sense exigir reconeixement. En aquella visita, en Joaquim va portar 2 quilograms d'arròs i un pot de lard de porc que va dir haver rebut com a pagament per un lliurament. Ho va deixar al porxo al costat de la banqueta i no va esperar agraïment perquè no era home d'esperar res del món. Però quan se'n va anar i les rods de la furgoneta van desaparèixer a la corba del camí, l'Antònia es va quedar amb el pot de lard a les mans i una calor al pit que ja coneixia, que ja havia sentit abans i que l'altra vegada havia estat mentida. Però aquesta vegada era diferent. Era diferent perquè en Joaquim no prometia res, no jurava res, no adornava res amb paraules que no pensava complir. Simplement apareixia, feia el que podia i se n'anava. I en aquella senzillesa hi havia una veritat que l'Antònia, després de tot el que en Gerard li havia fet, reconeixia com la cosa més rara i valuosa que existia. Si desitges que l'Antònia aconsegueixi protegir tot el que ha construït, dona-li m'agrada ara i comparteix aquesta història amb qui també creu que començar de nou és possible. Els dies es van escurçar i el cos de l'Antònia es va anar posant més pesat d'una manera que canviava cada gest, cada pas, cada respiració. La senyora Carmela venia ara gairebé tots els dies revisant-li la panxa amb mans fermes i l'oïda engansada, i deia que els dos estaven ben posicionats, que el moment s'acostava, que podia ser qualsevol dia. L'Antònia ho sentia al cos abans d'escoltar-ho de la comadrona, perquè hi havia una urgència nova en els moviments dels bessons, una inquietud que semblava pressa. Seguia treballant perquè no sabia viure d'una altra forma, però anava més a poc, parava més sovint, respirava fons recolzada a la paret de la cuina amb les mans a l'esquena, que li dolia de forma constant i sorda. La senyora Carmela va preparar la cambra del fons amb draps nets, aigua bullida guardada en gerres i un té d'herbes que va dir que era per a l'hora. I li va ensenyar a l'Antònia a reconèixer els senyals, la diferència entre el dolor d'assaig i el dolor de veritat, perquè amb bessons el cos avisa més aviat i de manera més forta. Va ser una nit de lluna plena que l'Antoni va tornar i aquesta vegada sense el somriure. Venia acompanyat de 2 homes que l'Antònia no coneixia i es va parar al pati amb una postura diferent, més dura, més decidida, de qui és
Va cansar de negociar i ve a donar un ultimàtum. Va dir amb una veu que ja no intentava ser cordial, que hi havia un procés en curs per impugnar l'ocupació irregular de la propietat, que l'Antònia tenia una setmana per sortir-se'n per voluntat, pròpia abans que les autoritats resolguessin per ella. Era mentida. L'Antonia estava gairebé segura que era mentida, però mentida dita amb autoritat enmig de la nit, per un home acompanyat de dos desconeguts té un pes que a la veritat li pren temps equilibrar. Va sentir els bessons mures amb força dins d'ella, com si sentissin l'amenaça per la sang, i es va posar la mà a la panxa en un gest que era protecció i oració al mateix temps. Abans que ella respongués, es van sentir passos venint per la senderola del bosc. La senyora Carmela va entrar al pati amb el morral al braç i es va aturar en Verrell's Homes. En les últimes setmanes amb el part tan a prop, la vella comadrona havia agafat el costum de passar per la caseta cada nit abans que s'obscurís per verificar que l'Antònia estigués bé i que el cos no hagués donat senyal. Aquella nit, com totes les altres, havia vingut pel camí del bosc amb la puntualitat de qui es pren la tasca seriosament. Va avaluar l'escena sencera amb aquells ulls que mai se'ls escapava res. Va caminar fins a quedar al costat de l'Antònia i es va quedar allà dempeus sense dir ni una sola paraula. Era només una dona vella amb un morral de tela, però hi havia a les seves espatxes una fermesa que ocupava espai d'una manera que els tres homes van sentir. L'Antoni va mirar les dues, va mirar la panxa de l'Antònia i va dir que ella anava a penedir-se de complicar les coses. Va girar-se i se'n va anar amb els dos homes, i el so dels coxes es va barrejar amb el silenci de la nit fins a desaparèixer. La senyora Carmela va subjectar el braç a l'Antònia i la va portar a dins. Va fer-te de romaní, li va posar a la maies, va asseure a l'altra banda de la taula sense pressa d'anar-se'n. Va dir que anava a enviar un missatge urgent al matí, que l'Antoni no tenia cap poder per treure ningú d'allà i que la serrameca d'hom, Rick Sense Paper a la mà, era vent, feia sorol, però no tombava paret de veritat. L'Antònia va escoltar sostenint la tassa amb les dues mans, sentint la calor del te als dits i tractant de creure que era cert. Però va ser quan anava a respondre que va sentir el primer dolor. No era el dolor d'esquena que ja coneixia, ni la molèstia que l'acompanyava des de feia setmanes. Era diferent, més baix, més profund, més insistent, un dolor que venia en onada i que quan passava deixava el cos sencer esperant la següent. L'Antònia va tancar els ulls, va respirar fons i li va dir a la senyora Carmela que potser seria bo que es quedés a prop. La vella comadrona la va mirar la panxa, i va dir que ja ho sabia abans d'entrar a la caseta aquella nit, com si Déu l'hagués enviat exactament a l'hora justa, com sempre ho feia quan un parava atenció. La nit es va tancar sobre la caseta, mentre els dolors es van anar fent més forts i més propers. La senyora Carmela va treballar amb la calma de qui ja ha passat per això tantes vegades que la tranquil·litat es va tornar una eina, la més important que una comadrona pot tenir. Va preparar tot a la cambra del fons, va escalfar aigua a la llar de foc, va organitzar els draps i les herbes i li anava dient a l'Antònia, amb la veu ferma i suau al mateix temps, que respirés fons quan vingués el dolor, que deixés anar l'aire a poc quan passés, que el cos sabia el que tenia que fer, encara que el cap dubtés. L'Antònia s'agafava de la vora del llit amb les mans i passava pel dolor de la manera en què les dones sempre han passat pel dolor de les coses que més importen, estrenyen les dents, cedint quan el cos manava cedir, lluitant quan era hora de lluitar. El primer plor va esquinçar la matinada prop de les 2 de la matinada. Prim, fort, furiós de vida. La senyora Carmela va somriure d'aquella manera que era alleujament i celebració junts i va dir que era un nen. Va embolicar la criatura en un drap net, se'l va posar al pit a l'Antònia per un instant i va tornar a la feina, perquè el segon venia just darrere i va venir. 20 minuts després, un altre plor va omplir la cambra, més agut, més impacient, com si la nena tingués pressa per atrapar el germa que ja estava fora. La senyora Carmela la va rebre amb les mateixes mans fermes, la va netejar, la va embolicar i la va posar al costat del primer als braços de l'Antònia, que mirava aquells dos rostres arrugats i perfectes, amb una expressió que cap paraula en cap idioma aconseguiria traduir. Al nen el va anomenar Tomàs, a la nena Lluïsa. Havia guardat els dos noms durant mesos, sense dir-los a ningú, com si anomenar abans de temps fos un risc que no podia córrer.
Ara els noms sortien de la seva boca a poc provant el so, i cabien perfectament, com coses que sempre havien estat esperant ser dites. La senyora Carmela va sortir de la cambra per donar-los el silenci que aquell moment demanava i va anar a atendre la llar de foc. I l'Antònia es va quedar allà amb els seus 2 fills al pit, escoltant la seva respiració, sentint el seu pes, plorant per primera vegada en mesos, no de tristesa, no de por, sinó d'aquell plor que ve quan el cos per fi entén que el més difícil va passar i que el que va arribar era bo, però el més difícil no havia passat. El matí va portar amb si una realitat que l'Antònia no havia previst. Els bessons mamaven, però la seva llet no era suficient per a 2. En Tomàs, que era més gran i més fort, mamava amb vigor, però la Lluïsa es quedava inquieta, plorant amb aquell plor feble de fam, que és el so més angoixant que una mare pot escoltar. L'Antonia va intentar tot el que sabia i tot el que la senyora Carmela li va ensenyar. Posició diferent, massatge, compresa, té per estimular, però el cos esgotat del part i de mesos de carència simplement no arribava per alimentar 2 boques. La Lluïsa plorava i cada plor era un ganivet al pit de l'Antònia, perquè no hi havia impotència més gran al món que tenir un fill amb fam i no poder treure aquella fam. Va ser la senyora Carmela qui va dir el que ja estava allà des del principi, esperant ser vist. Va mirar l'Antònia amb aquells ulls que carregaven dècades de saviesa i va dir que la resposta estava al corralet, que la Serena tenia llet de sobra, llet espessa i forta, i que cabra lletera havia alimentat criatures des que el món era món, que ella mateixa s'havia criat amb llet de cabra, perquè la seva mare no havia tingut prou llet i que aquell animal no estava allà per casualitat. Estava allà perquè Déu sabia abans que ningú que aquella llet seria necessària. L'Antònia va mirar per la finestra de la cambra, va veure la Serena al corralet amb la mamella plena i va entendre en aquell instant, amb una claredat que li tallava el pit, que la cabra que havia perdut la seva cria i la dona que no tenia llet suficient per als seus havien estat posades a la mateixa caseta per una raó que era més gran que qualsevol casualitat. Es va exsecar amb dificultat, encara adolorida del part. Va anar al corralet amb el pot de munyir i es va asseure al costat de la Serena. La cabra es va quedar quieta, mansa com sempre, i la llet va baixar espessa i calenta. L'Antònia la va portar a dins. La senyora Carmela la va entebeir amb cura i la va donar a la Lluïsa en un gerret improvisat amb un drap a la boca, perquè la llet gotegés a poc. La nena va veure amb una ansietat que era urgència pura, i quan va acabar i va adormir amb aquella pau de qui per fi té la panxa plena. L'Antònia va recolzar el cap a la paret i va plorar una altra vegada. Però aquesta vegada era gratitud. Era una gratitud tan gran que no li cabia al pit i necessitava sortir pels ulls. La Serena, la cabra que havia estat abandonada sense la seva cria, va passar a alimentar els fills que la vida li havia donat a l'Antònia. 2 vegades al dia, matí i nit, l'Antònia munya amb cura, i la llet de la Serena era el que mantenia la Lluïsa forta i viva. Mentre el cos de l'Antònia es recuperava a poc, hi havia en això una bellesa que anava més enllà del que es pot descriure amb paraules. Una mare que va perdre la seva cria, donant llet per als fills d'una altra mare que no tenia ningú. La senyora Carmela deia que era providència, que Déu no malgasta res, ni dolor, ni llet, ni solitud, i que tot el que sembla perdut només està guardat per a qui ho necessitarà després. Els primers dits amb els bessons van ser d'un esgotament que l'Antònia no sabia que existia, un cansament que anava més enllà del cos i entrava a l'ànima, però que venia barrejat amb una alegria que tampoc sabia que existia. Per què ningú t'ha ensenyat la mida de l'amor que se sent per un fil fins que el fil arriba? La senyora Carmela apareixia cada matí, ajudava, ensenyava, verificava que els 3 estiguessin bé, i va ser el tercer dia després del part, quan l'Antònia estava alletant en Tomàs al porxo, mentre la Lluïsa dormia dins d'un cistell que la senyora Carmela havia portat, que el so d'un vehicle al camí li va accelerar el cor. Però no era l'Antoni, era en Joaquim. Venia sol, sense la furgoneta, muntat en un cotxe prestat amb una pressa que no combinava amb la manera calmada que tenia tots els altres dies. Va baixar abans de parar-se bé. Va lligar l'animal al pal i va caminar fins al porxo amb passos llargs.
Es va aturar quan va veure l'Antònia amb el nadó en braços, i es va quedar allà dempeus amb una expressió al rostre que clarament no havia planejat mostrar. La senyora Carmela li havia enviat un missatge la vigília. L'Antònia no ho sabia. No ho havia demanat i va mirar la vella comadrona dins de la casa amb una mirada que era pregunta i resposta al mateix temps. En Joaquim es va quedar parat mirant en Tomàs, als braços de l'Antònia. Després va mirar dins de la casa on la Luisa dormia al cistel i alguna cosa al seu rostre va canviar d'una manera que no tenia tornada. Era l'expressió d'en Home que carregava una pèrdua vella i que de sobte, sense avís, estava davant d'alguna cosa que semblava omplir la forma exacta d'aquell buit. No va dir res per un temps que va durar més que qualsevol paraula. Després va preguntar amb la veu ronca de qui està controlant alguna cosa gran dins del pit, si ella necessitava alguna cosa. L'Antònia va dir que necessitava llenya tallada, i ell va anar a tallar llenya com si fos la tasca més important que hagués rebut en la seva vida. El que cap dels dos sabia aquell matí era que l'Antoni ja havia fet el següent pas, i que el que venia després anava a exigir-los a tots un valor que encara no havien hagut de demostrar. En Joaquim no se'n va anar aquell dia. Va tallar llenya fins que va baixar el sol, la va apilar sota el sostre del darrere amb aquella cura de qui ordena el món amb la feina de les mans. I quan va acabar, es va asseure al porxo amb la sua regalimant i va acceptar el cafè que l'Antònia li va portar sense que ell ho demanés. Es van quedar allà en el silenci del capvespre, ell amb la tassa a les mans i ella amb la Lluïsa en braços, escoltant els grills començar i la Serena mastegant herba al corralet. No van parlar de l'Antoni, no van parlar del futur, no van parlar de res que pesés més del que aquell moment aguantava. I quan va arribar la nit, en Joaquim va dir que anava a dormir al cobert del darrere si ella ho permetia, perquè el camí de tornada era llarg i les bèsties estaven descansant al barri. L'Antonià ho va permetre sense discutir. Per què discutir hauria estat fingir que no volia que es quedés i ja estava cansada de carregar pes innecessari. L'endemà al matí, l'Antònia es va despertar amb l'olor de cafè acabat de fer que venia de la cuina. Es va aixecar a poc amb el cos encara adolorit del part i la nit partida pels plors alternats dels bessons. I va trobar en Joaquim a la cuina amb la llar de foc encesa, l'aigua bullint i la tassa ja posada a la taula com si ho hagués fet tota la vida. Ell no va dir bon dia amb paraules, ho va dir amb el gest, i hi havia en aquella senzillesa una intimitat que havia arribat sense demanar permís i que semblava més veritable que qualsevol jurament que l'Antònia hagués escoltat. En Tomàs va plorar a la cambra i en Joaquim va fer el gest d'anar a veure. Es va aturar amic pas com si s'hagués adonat que allò potser seria creuar una línia i va mirar l'Antònia esperant. Ella va sentir amb el cap i ell va anar i va tornar amb el nen al braç amb una manera maldestra i acurada que era al mateix temps graciosa i bonica de veure. La manera d'en Home massa gran carregant alguna cosa massa petita i tractant-la com si fos la cosa més important del món. La senyora Carmela va arribar aquell matí i va trobar l'escena sense cap sorpresa al rostre, com si ja sabés que anava a trobar exactament a Ixó. Es va asseure al porxo, va prendre el cafè que en Joaquim va servir amb la mateixa naturalitat, amb que servia al camí, i després va cridar l'Antònia per parlar al pati, lluni de les orelles d'ell. Va dir que li havia enviat un missatge al germà d'en Maria sobre l'esmogut de l'Antoni i que la resposta havia arribat per boca, d'en conegut que havia passat la vigília. El germà d'en Maria es va alarmar, va dir que en Maria no havia autoritzat cap venda i que l'Antoni estava actuant pel seu compte, però va dir també que en Maria estava en una situació difícil, vivint en una cambra de pensió a la ciutat, amb la salut trencada i sense voluntat de tornar a la caseta, on havia perdut tot. La senyora Carmela va explicar això amb la veu baixa de qui carrega informació pesada i sap que ha de lliurar-la amb cura. I va acabar dient que algú necessitava anar fins on estava en Maria abans, que l'Antoni anés primer i aconseguís el que volia, aprofitant-se de la fragilitat d'en Home trencat. En Joaquim va escoltar tot quan la senyora Carmela li va repetir al porxo amb l'Antònia al costat i els bessons adormits a la cambra. Es va quedar callat una estona amb els colzes, els xenols i els ols a la terra del pati i després va dir que coneixia la ciutat on estava en Maria. Passava per allà amb la furgoneta almenys una vegada al mes. Coneixia les pensions, coneixia els camins. Va dir que podia anar, o va dir amb la mateixa,
Veo amb que deia que anava a tallar llenya o a donar aigua a les bèsties, sense pes, sense drama, com si anar a buscar un desconegut a una ciutat llunyana per resoldre el destí d'una dona que no tenia cap obligació de protegir fos simplement el correcte. Hijo era. L'Antònia el va mirar i va sentir alguna cosa assentar-se dins del seu pit amb la solidesa de les coses que són veritables, com a fonament de casa que no trèmola quan pega el vent. En Joaquim va marxar l'endemà al matí, abans del sol, amb el cots prestat i la determinació callada de qui no necessita anunciar el que farà. L'Antònia el va veure sortir del pati per la finestra de la cuina amb la Lluïsa en braços i es va quedar allà parada una estona després que ell va desaparèixer a la corba del camí, sentint la seva absència amb una intensitat que la va espantar, perquè era la prova que aquell home havia ocupat un espai dins d'ella que ni sabia que estava buit. La senyora Carmela, que es va quedar a la caseta durant l'absència d'en Joaquim, dormint a l'hamaca de la sala i cuidant els bessons amb la competència de qui va fer d'Aixó la seva vocació, va dir una d'aquelles nits, mentre les dues prenien de romaní al porxo, que en Joaquim era home escàs, que home que cuida sense demanar res a canvi, és del tipus que Déu en fa pocs, perquè el motle és difícil i el material és car. L'Antònia va escoltar i no va respondre, però va somriure en la foscor d'una manera que la senyora Carmela va veure fins i tot sens l'am. Els dies d'espera van ser llargs, d'una manera que només coneix qui ha esperat per alguna cosa que pot canviar-ho tot. L'Antònia cuidava els bessons, munyia la serena, mantenia l'hort, feia formatge amb la llet que sobrava i tractava de no pensar massa en què passaria si en Joaquim no trobava en Maria, o si en Maria no volgués venir, o si l'Antònia actuava abans que ningú. En Tomàs i la Lluïsa creixien amb aquella velocitat sorprenent dels primers dies, guanyen pes, guanyen força, omplint la caseta amb els sons que només un nunat fa, aquella barreja de plor, sospir i silenci que canvia l'aire de qualsevol joc. La serena seguia donant let amb una generositat que semblava no tenir límit i l'Antònia munya dues vegades al dia amb un afecte que anava més enllà del gest pràctic, perquè aquella cabra s'havia tornat part d'aquella família improbable, de la mateixa manera en què ella mateixa s'havia tornat part d'aquella caseta. L'Antoni va aparèixer al cinquè dia, amic matí, i aquesta vegada va venir sol. No va portar somriure, no va portar amenaça directa, va portar alguna cosa pitjor. Va portar un paper, es va parar al pati, va baixar del cotxe i li va mostrar a l'Antònia un full que ell deia ser una ordre de desalotjament emesa per l'autoritat municipal amb termini de 3 dies perquè sortís amb tot el que tingués a dins. L'Antònia va mirar el paper amb el cor bategant-li a les orelles i no va saber en aquell instant si era veritable o fals. La senyora Carmela, que estava dins de la casa, va sortir fins a la porta i va demanar veure'l. El va mirar amb atenció. A poc, el va voltejar pels dos costats i després va mirar l'Antoni amb aquella expressió que només dona vella del barri sap fer. L'expressió de qui ha vist molta mentida a la vida i reconeix l'olor des de lluni. Va dir que aquell paper no tenia segel, no tenia signatura de jutge i no tenia cap validesa, i que si l'Antoni volia treure algú d'allà, anava a necessitar molt més que un full escrit per ell mateix a la taula de la seva oficina. L'Antoni es va posar vermell, no de vergonya, de ràbia. La ràbia de qui no està acostumat a trobar resistència on esperava trobar por. Va dir que estaven cometent un error, que ell tenia mitjans que ells no imaginaven, que allò no anava a quedar-se així. La senyora Carmela va respondre que fes el que cregués que havia de fer, però que mentre ella estigués viva en aquella regió, ningú anava a treure una mare amb 2 nunats d'una casa per la cobdícia de la terra. Ho va dir amb una veu que no li va tremolar ni una vegada, i amb una mirada que va fer a l'Antoni desviar la seva. L'home va pujar al cotxe i se'n va anar sense mirar enrere, emportant-se el paper inútil i la certesa que aquestes dues dones no anaven a cedir fàcil. L'Antònia va sentir que li tremolaven les cames quan el cotxe va desaparèixer al camí. La senyora Carmela li va subjectar el braç i li va dir que es mantingués ferma, que l'ajuda venia en camí i que Déu no l'havia portat fins allà per deixar-la caure. Ara en Joaquim va tornar al 7è dia i no va tornar sol. L'Antònia estava munyint la serena al corralet quan va escoltar el so de 2 vehicles a l'entrada de la caseta. Es va aixecar a poc amb el pot de llet a la mà i el cor pujant-li per la gola
i va veure en Joaquim baixant del cotxe al costat d'un home que mai havia vist. Era un home d'uns 40 anys, més prim del que hauria de ser, amb les espatxes encorbades i els ulls enfonsats, de qui ha dormit poc durant massa temps. Tenia el rostre marcat no pel sol, sinó per alguna cosa de dins, aquest tipus de cansament que no és del cos, és de l'ànima. L'Antonià va saber qui era abans de qualsevol presentació, perquè hi havia en la mirada d'aquell home, quan es va aturar a l'entrada del pati, i es va quedar mirant la casa, el pati, l'hort, un dolor tan visible que era com llegir una carta escrita amb lletra gran. En Maria estava de tornada a la caseta que havia abandonat, i el que va trobar allà no era el que esperava. No eren les parets que guardaven la memòria de la Magdalena cobertes de pols i silenci. Eren finestres obertes, terra escombrada, llar de foc encesa, olor de cafè i romaní a l'aire. Era un hort viu on abans només havia quedat herba. Era roba de nadó assecant-se a l'estenedor. Era una cabra blanca pasturant tranquil·la al corralet, la mateixa cabra que ell creia que ja havia mort feia temps. En Maria va caminar per la caseta a poc, amb les mans a l'esbutxac i els ulls húmids, mirant cada racó com qui retroba un rostre que estimava i que va canviar, però que encara és recognoscible sota els canvis. Va entrar a la cuina. Va veure la tassa a la taula, la llar de foc amb brasa, les herbes penjades assecant-se a la paret. Va entrar a la cambra del fons i es va aturar a la porta quan va veure el Sistel on els bessons, dormient l'un al costat de l'altre amb aquella pau absoluta dels nounats, que encara no coneixen el pes del món. Es va quedar allà parat un temps que ningú va mesurar. En Joaquim estava al porxo dempeus en silenci. La senyora Carmela estava a la cuina, callada, i l'Antònia estava al pati amb el pot de llet encara a la mà, esperant sense saber què esperar. Quan en Maria va sortir de la cambra, tenia el rostre mullat i l'expressió canviada, com si alguna cosa que havia estat tancada dins d'ell durant tot aquest temps per fi hagués trobat la sortida. Va caminar fins al pati, on l'Antonià estava i es va quedar davant d'ella sense dir res per un moment. Després va dir amb la veu ofegada de qui parla per sobre d'un nus a la gola, que havia cregut que aquella caseta estava morta, que se n'havia anat perquè no podia mirar aquelles parets sense veure la Magdalena a cada racó, sense escoltar la seva veu a la cuina, sense sentir la seva olor a la cambra, on tot va passar, i que havia cregut que abandonar era l'única manera de suportar el dolor, però que estava equivocat, que aquella caseta no estava morta, estava esperant. Que l'Antònia havia fet el que ell no va tenir valor de fer, li havia tornat la vida a un lloc que ell havia deixat morir de tristesa. L'Antònia va escoltar cada paraula amb una atenció que anava més enllà de sentir. Veia en aquell home un dolor que reconeixia, no igual al seu, però fet de la mateixa tela, el dolor de qui va perdre el terra i va haver d'aprendre a trepitjar en un altre. No va dir que tot estava bé perquè no ho estava, i simplificar el dolor dels altres és una falta de respecte que és disfressa d'amabilitat. Només va dir que la caseta era Sebaí que ho sabia des del primer dia. En Maria la va mirar cap a la panxa, que ja no era panxa, sinó dos fills dormint dins de la casa. Va mirar la Serena al corralet i va dir que la caseta era seva en el paper, però que el que hi havia allà en aquell moment era d'ella, que havia vingut a resoldre dues coses. La primera era l'Antoni, i la segona era assegurar que l'Antònia mai més hagués de temer perdre aquell sostre. En Maria va anar al barri l'endemà. En Joaquim va anar amb el perquè no era hora que ningú anés sol. Van anar al registre de la propietat i en Maria va deixar constància formal que la propietat no estava en venda, que hi havia habitants autoritzats a la caseta i que qualsevol intent de negociació per part de tercers era nul i sense consentiment. Després van anar a l'oficina de l'Antoni i en Maria, que era home callat i de poques paraules igual que en Joaquim, li va dir al promotor, en una veu que no necessitava ser alta per ser ferma, que si tornava a trepitjar aquella propietat o a molestar a qualsevol persona que visqués allà, la següent conversa seria amb un advocat de la ciutat, gran que el germà d'en Maria ja havia consultat. L'Antoni va escoltar amb la mandíbula travada i no va respondre. No perquè no tingués a dir, sinó perquè va reconèixer potser per primera vegada que havia trobat una paret que no anava a cedir. La notícia va escampar per la regió amb la velocitat que tenen les notícies al barri, ràpida per al dolent i lenta per al bo. Però aquesta vegada va ser al revés. La senyora Carmela,
es va encarregar d'explicar a qui volgués sentir que en Maria havia tornat, que la caseta estava ocupada legalment i que l'Antoni havia rebut un no que era definitiu. La versió veritable va anar guanyant Tyranny sobre les xafarderies i el silenci de l'Antoni. Després d'aquest, dia va confirmar el que tots ja sospitaven, que havia fet un farol de principi a fi i que el farol se li havia apagat. En Maria es va quedar a la caseta, no perquè ho hagués planejat, sinó perquè va passar, de la manera en què les coses correctes passen quan un deixa de forçar i deixa que la vida trobi el seu acomodament. Els primers dies va dormir al cobert del darrere callat, treballant al costat de l'Antònia i en Joaquim, sense parlar molt, redescobrint cada racó d'aquella terra amb la lentitud de qui està reaprenent a estar en un joc que li feia mal. Però va ser la Serena la que va fer la diferència. La primera vegada que en Maria va entrar al corralet després de tornar i la cabra se li va acostar i li va recolzar el morro a la mà, l'home es va quedar parat allà una llarga estona, acariciant l'animal que havia estat regal per a la Magdalena i que havia sobreviscut a l'abandonament de la mateixa manera que la caseta havia sobreviscut, esperant. La senyora Carmela va dir després que va ser en aquest moment que en Maria va decidir quedar-se perquè la Serena havia fet el que cap paraula aconsegueix. Li havia mostrat que l'amor que va tenir per la Magdalena no necessitava esborrar-se perquè la vida continués. Només necessitava un nou lloc on existir. Els mesos van anar passant amb aquella velocitat que té el temps quan la vida està plena de coses que valen la pena. En Tomàs i la Lluïsa creixien forts, alimentats per la llet de la Serena i per la cura de tota una comunitat de gent que no compartia llaços de sang, però que tenia alguna cosa que de vegades és més forta. En Maria es va convertir en una mena d'avi que ningú va anomenar oficialment, però que tots reconeixien, carregant els bessons en braços amb una cura maldestra que es va anar tornant natural amb el temps, construint joguines de fusta MB, mans que abans només sabien construir tanca i solc. L'hort es va duplicar de mida amb la feina de tots junts, i les primeres vendes de formatge artesanal i verdures de l'hort al mercat del barri van portar uns diners petits que l'Antonia guardava en un pot al calaix de la cuina amb la serietat de qui mai en la vida havia tingut control sobre un sol centim que fos seu. En Joaquim va deixar de viatjar, no ho va anunciar, no va fer discurs, no hi va haver un moment solemne de decisió, simplement les anades es van anar fent més curtes, les tornades més ràpides, les excuses per quedar-se més freqüents, fins que un dia qualsevol estava allà al matí, a la tarda, a la nit i l'endemà també, i ningú va preguntar per què i ell no va explicar per què no feia falta. La furgoneta se la va vendre a un noi més jove que estava començant en l'ofici. I amb els diners va comprar eines noves, llavors, filferro per a la tanca i un bressol de fusta que ell mateix va fer per als bessons amb una cura de fuster que ningú sabia que tenia. La conversa entre ell i l'Antònia mai va succeir amb paraules grans. Va succeir una nit de lluna, tots dos asseguts al porxo amb els bessons, adormits i la Serena rumiant al corralet, quan ell va dir que volia quedar-se. No quedar-se per ara, no quedar-se fins a arreglar la seva vida, quedar-se de veritat. Ho va dir mirant al davant cap, al patí platejat, per la lluna amb aquella veu directa que era l'única manera que tenia de dir les coses difícils. L'Antonia es va quedar en silenci, sostenint la tassa de cafè, sentint el pes d'aquelles paraules i el pes de la resposta que s'estava formant dins d'ella. Va dir que es quedava, però que necessitava que ell entengués una cosa, que ella havia sortit d'una vida on no tenia veu, on no tenia espai, on havia après a encongir-se per cabre al món dels altres i que no podia ni volia tornar a cap versió d'allò, per més bonica que semblés. En Joaquim va girar el rostre cap a ella i va dir que ho sabia, que ho havia vist en ella des de la primera vegada, que es va parar a la caseta a donar aigua a les bèsties, va trobar una dona embarassada de 8 mesos cuidant una cabra sola, com si estigués cuidant el món sencer. Va dir que la caseta era d'ella tant com de qualsevol i que el que ell volia construir necessitava tots dos dempeus, no un a l'ombra de l'altre. L'Antonia va escoltar tota això mesurant cada paraula, buscant la trampa que la vida li havia ensenyat a esperar. No en va trobar cap i allà, en aquell porxo, amb el perfum de romaní a l'aire i les estrelles sobre el sostre, va deixar que la por s'anés amb el vent de la nit. La vida a la caseta es va anar organitzant com s'organitzen les coses que es construeixen amb mà honesta i amb la paciència de qui no té pressa per collir el que va sembrar. La casa va rebre cortines que l'Antònia va cosir amb
tela comprada al mercat, testos d'herbes a l'entrada que perfumaven qui arribava, i la façana pintada amb una calç blanca que en Marià va preparar i que en Joaquim va aplicar un diumenge de sol, transformant aquelles parets en el reflex del que passava dins d'ells. L'hort va créixer fins a convertir-se en referència al barri amb monguetes, carbasses, tomaquets, julivert, cibalots i les herbes de la senyora Carmela, que l'Antonia va aprendre a cultivar i a usar amb la mateixa saviesa que la vella comadrona transmetia en cada visita. La Serena seguia donant-let amb aquella constància que era gairebé un miracle, i els bessons creixen aferrats a ella com si la cabra fos part de la família. Per què ho era? La senyora Carmela va seguir venint 2 o 3 vegades per setmana, amb el morral al braç i aquell somriure discret de qui mira la vida i veu que de tant en tant les coses encaixen de la manera en què haurien de fer-ho. No era dona de dir que tenia raó, però els ulls li ho deien cada vegada que veia en Joaquim, carregant en Tomàs a l'espatla, mentre l'Antonia sembrava amb la Lluïsa lligada a l'esquena amb un rebozo, i en Marià assegut a la banqueta de fusta tallant una joguina amb navalla i xulant, una cançó que ningú coneixia, però que sonava con alguna cosa que havia tornat de juni. Una tarda de diumenge, amb el sol pintant el pati de daurat i els bessons gatjant pel pati amb aquella determinació de qui vol conèixer cada pam del món, l'Antonia es va aturar enmig de l'hort amb l'aixada a l'ama i va mirar al seu voltant. Va veure la Casa Blanca amb les finestres obertes. Va veure la vella figuera carregada de fruits. Va veure la Serena pasturant amb la mansuetud de sempre. Va veure la senyora Carmela al porxo amb el te a la mà. Va veure en Maria a la banqueta de fusta amb la Lluïsa en braços. Va veure en Joaquim arreglant la tanca del fons amb les manigues arremangades i la suor al front i va pensar en el matí en què va sortir. D'aquella pensió amb una maleta vella i una panxa de 8 mesos i cap certesa més que la de que no podia deixar de caminar. Va pensar en les portes que es van tancar, en el camí llarg, en els peus que li dolien, en la por que no volia formular. Va pensar en el capvespre en què va veure aquell sostre entre els arbres i en la cabra que balava sola en un corralet esperant algú que no arribava. I va entendre amb aquella claredat que només arriba quan el temps fa el favor de mostrar el dibuix complet, que res d'això havia estat casualitat, que la caseta de barri no havia estat un accident al camí, sinó el destí que l'estava esperant, que la cabra que va perdre la seva cria i la dona que no tenia ningú van ser posades al mateix sol, perquè cap de les dues es quedés sola i que la família que tenia ara, feta de gent que no compartia sang, però compartia alguna cosa que de vegades és més forta, havia nascut allà en aquella caseta, de la mateixa manera en què neixen les coses que realment importen. A poc, amb dolor, amb feina i amb una bellesa que només qui va passar pel pitjor pot veure de veritat. Les noves vides neixen del sol humil, d'una maleta vella carregada per mans que no sabien on anaven, d'una cabra que va perdre la seva cria i en va trobar 2. Hi ha forces que només apareixen quan un creu que ja ho va perdre tot i llocs que semblen oblidats pel món, però que només estan guardats per Déu, per a qui els necessitarà en el moment just. L'Antonia no va triar aquella caseta. Va ser la caseta la que la va triar a ella. I potser la vida funciona així amb tot el que realment importa. Un no troba el camí el troba a un. Si aquesta història va tocar alguna cosa dins teu, comparteix-la amb qui necessita escoltar que la llet de la bondat mai s'asseca, que l'amor neix als llocs més improbables, i que de vegades la família que un necessita és la que un construeix amb les seves pròpies mans. Fins al pròxim relat.